Doncs sí, perquè és una cursa que l'hem hagut de posposar fins a 4 vegades i sempre pendents d'aquestes restriccions del Covid i el que deia el Procicat. I per fi doncs, bueno, hem trobat la manera de poder-la tirar endavant i amb ganes de, ja de fer-la i deixar-la ja pel passat, aquesta cursa. Explica'ns una mica, quines modificacions heu hagut de fer per culpa de la Covid-19 en aquesta 12a edició? Doncs, bueno, està clar que tot el que són els protocols Covid, el tema de les curses de muntanya, en el qual vol dir que hem de fer les sortides esglaonades amb calaixos de gent amb hora prèvia. Alguna altra sortida es fa inclús de forma cronometrada també, de manera que es fa individual. Els més canvis també són els avituallaments, que tenen aforament limitat i si un corredor vol un avituallament doncs s'ha d'esperar que l'avituallament estigui lliure. El producte que donem a l'avituallament també intentarem que estigui envasat, de manera que sigui tot més higiènic i més segur. I bueno, després una condició molt important és que separem, cada any fèiem totes les curses el mateix dia i enguany ho fem en 2 dies. El dissabte fem les llargues i el diumenge fem les curtes. I de fet, Joan, si no m'equivoco, hi ha 2 curses, la Ultra i la Long, que aquest any les heu hagut de suspendre i no les fareu fins al 2022, no? Sí, correcte. Que les distàncies més llargues que implicaven estar corredors tota la nit a la muntanya i que fèiem servir aquelles instal·lacions municipals dels pobles del Priorat, que, com per exemple sales municipals i poliesportius, clar, totes aquestes instal·lacions han d'estar dins de les zones urbanes per protecció als pobles del Priorat, vam decidir, bueno, ens van marcar de no poder-les fer servir i això va condicionar que aquestes distàncies llargues no podien tirar-se endavant perquè si no ens obligava a tenir punts d'avituallament enmig de descampats, enmig de la muntanya, que de dia ho podem fer, que serà el cas ara, però de cara a la nit és molt complicat i molt arriscat per les condicions meteorològiques. Joan, el tema recorregut horaris amb tot el tema del toc de queda, tot això, ha canviat d'alguna manera? Bueno, en principi la prova està autoritzada perquè fa una part de l'Ultra Running Association, amb la qual cosa els corredors que se vegin afectats pel toc de queda perquè acaben tard tenen un justificant que els permet doncs, que han acabat tard aquesta prova i que els permet la mobilitat. Ah, com ha estat l'organització? Imagino que una mica incerta, no?, pels canvis del Procicat, perquè realment fins aquesta mateixa setmana no sabíeu com seria, si hi hauria mobilitat entre comarques, si no, si, vull dir, imagino que la organització, no sé si ha sigut a l'última hora o si ho podia tenir previst, però clar, amb l'espera de que podia canviar d'un moment per l'altre tot, no? Bueno, nosaltres, quan va començar que a partir de l'octubre aquest segon confinament una mica més flexible, vam estar negociant i intentant fer entendre al Procicat que les curses ITRA, que són aquelles de la International Ultra Running Association, que no estan dins de cap federació, però sí puntuen, són estatals i sí puntuen per proves internacionals, se tenien que tenir també la mateixa consideració que una cursa federada. I al març ja ens van donar l'okay de que aquest tipus de proves ja es podien tirar endavant, amb la qual cosa l'alliberament de les restriccions d'aquests últims dies no ens ha afectat perquè nosaltres ja teníem l'autorització per poder-la tirar endavant i bueno, en aquest aspecte no hem hagut de patir gaire. Sí que és cert que amb aquesta flexibilització, clar, els corredors se senten més alliberats a l'hora de venir i senten que estan fent bé les coses, no? De l'altra manera, teníem molts corredors amb molts dubtes de si venir, si no venir, perquè no ho acaben de tenir clar. Clar, perquè a més vosaltres estem parlant d'una cursa de grans dimensions que no només acolliu gent de Catalunya, que acolliu gent d'altres llocs. Fins a quin punt s'ha pogut obrir tot això? Perquè al final no deixa de ser que s'ha pogut obrir el confinament comarcal i de la regió sanitària, però no s'ha pogut obrir a nivell de Catalunya. Mira, els que són fora de Catalunya, com que estan inscrits en una prova autoritzada, aquests tenen la capacitat d'entrar i sortir de Catalunya amb el certificat corresponent, el certificat que s'hi fa a l'organització conforme estan inscrits a la cursa. I aquells que són estrangers, els que s'han enganxat aquí per Catalunya o per Espanya sí que venen i els que s'han enganxat al seu país d'origen han trobat moltes dificultats, inclús prohibicions per poder agafar vols i poder venir.
Així que la participació internacional s'ha baixat com un 80%, pràcticament, i la de fora de Catalunya ens ha baixat com un 50% respecte al que teníem previst a l'octubre i el que ja estava apuntant. No? Vull dir, tindrem gent de fora de Catalunya, tindrem gent de València, de Madrid, del País Basc, però, bueno, i després a nivell de països tenim de França, d'Anglaterra, d'Andorra, però poca coseta més ja, perquè ja t'he dit, les restriccions als països en origen ha sigut, és més el conflicte que no passa estar aquí dins ara. De quants participants parlem en aquesta edició en comparació amb les altres edicions anteriors? Pues hem pogut mantenir una mica els nivells d'altres curses, perquè la gent té moltes ganes de córrer i tot i que les distàncies més llargues les hem anul·lat, la gent que volia córrer distància llarga s'ha apuntat a la Half Trail, que són 59 quilòmetres. Aquí tenim uns 230 inscrits, que això ho farem dissabte. Després, el diumenge, fem les distàncies de 27 quilòmetres, que tenim uns 280, més o menys, i la de 13 quilòmetres, que tindrem uns 180 o per ahí. El que sí que està clar és que el que fem és separar les curses. I de cada cursa surten per calaixos. Vull dir que al final un corredor màxim se trobarà amb 40-50 persones a l'hora de la sortida i després en cursa, com que ja estan endreçats pel ritme de competició, diguem que ja no s'avançarà molt poquet. I d'aquesta manera el que fem és poder fer les curses, però amb tot un cap de setmana, de manera que anem per tongades, per grupets, i és la manera que ara mateix podem fer les curses avui dia. Millor fer-les així que no fer-les. Jo tenim tot llest. Si ho tenim tot llest, bueno, sempre falta l'última setmana és la més complicada perquè hi ha tasques que fins a l'últim moment pràcticament no es pot engegar. I a més el que s'ha passat ara és que els corredors estan com bojos, no? I fan molts altibaixos de canviar de distància, no sé, ens demanen moltes coses que altres vegades no estàvem acostumats. És com si de sobte haguessin despertat i estan molt emocionats i estan espitosos, no? I, bueno, fem una mica més de feina administrativa aquests últims moments, acabant de refer llistats de sortida i coses d'aquestes. I, bueno, i esperant també, ara mateix tenim un ull amb el tema meteorològic perquè havien donat tormentes pel dissabte. Sembla ser que només afectarà una miqueta al matí, amb una mica de pluja, però bueno, són gajes de l'ofici i forma part d'aquest tipus de cursa. A vegades tenir que córrer amb pluja també.